Cada dimarts i dijous les portes de les pistes d'atletisme de Montornès estan obertes per a tothom qui vulgui preparar-se per la mitja. La majoria d'ells participaran a la cursa de 6 quilòmetres, la vessant més assequible de la prova. Tot i això, aquest entrenament també està adreçat als que s'apuntin a la distància reina, la de 21 quilòmetres. A través d'una hora d'entrenament, els esportistes aconsegueixen treballar diferents aptituds més enllà de córrer. Assolir tota la capacitat aeròbica, que tinguin també la capacitat mental de que poden arribar a fer 6 quilòmetres sense aturar-se, i també treballem la condició física, com la flexibilitat, la força, el treball del core, el sòl pèlvic. Aquests entrenaments també pretenen donar eines als participants per evitar lesions. De fet, des del Club Atletisme de Montornès conviden a tots els participants a buscar assessorament a l'hora de preparar aquesta prova atlètica. Quants volen començar a córrer un dia o altre i s'han d'aturar perquè o els bessons o la planta del peu els hi ha carregat massa, comencen a tenir mals als genolls, turmells, i aquests són els símptomes de que no s'està fent alguna cosa bé. A banda dels entrenaments a Montornès, l'empresa Henkel, principal patrocinadora de la prova, ha obert un grup d'entrenament a Barcelona al migdia. Està especialment pensat per a aquells treballadors que tenen horari partit. Els entrenaments tenen lloc cada dimarts i dijous a la pista de la Mar Vella, a prop del Fòrum.